amb un concert multitudinari a casa. Així és com els Tortellini s'han acomiadat del seu públic després d'11 anys. Les cançons del grup de Tortellà van sonar aquest dilluns per darrera vegada en el marc de les festes d'Altura d'Olot, un dels escenaris que els ha vist créixer. Va ser l'última parada de la gira Lluny d'aquí, que van començar el mes de maig. Un públic entregat va cantar i ballar les cançons de En un racó del món, el primer disc professional del projecte que van engegar Nil Gallego, Martí Oller i Martí Ferran Reig. Hem viscut tantes aventures, dels moments més amats a les millors dolçures. Deixa'm cantar-te una cançó ara que surt el sol. Miquel Soroll! Tot el que havia somiat ja no ho tinc al meu costat. La nostàlgia del comiat es respirava en tot moment al Firal d'Olot, que va viure un dels moments més emotius amb la cançó Deixa'm dir-te. T'ho puc cantar, t'ho puc llegir, t'ho puc escriure o dibuixar, t'ho puc dir en rus o en argentí. Deixa'm dir-te que t'estimo i ja està, que t'estimo i ja està. Som molt grans, Olot! Jo crec que ha sigut dels millors, dels concerts més emotius que hem fet mai, perquè la gent estava donant-ho tot i ho hem viscut molt des de dalt, amb molta emoció, ens en portem un gran record. No podem mostrar res més que apreci per tota aquesta gent que sempre hi ha sigut i que moltes gràcies i que seguirem sempre fent música i que ha sigut un record molt gran, un projecte molt guai, gràcies a tota aquesta gent que ha posat el seu gra de sorra i l'ha fet possible. Un agraïment als seus seguidors que els membres del grup van voler immortalitzar amb una fotografia de família, l'última imatge dels Tortellini sobre un escenari. Molt aviat, però, seguiran fent música des del racó del món que els va unir ja fa més d'una dècada.